Des d'aquí ens afegim a les accions del Pacte d'Estat contra la Violència per una societat lliure de violències. El grup de teatre Rellotge de Sorra Garriguenc, la Federació d'Associacions de Dones de les Garrigues, l'Institut Català de les Dones, el Consell Comarcal, l'Ajuntament, l'Associació de Dones i les Joves, ens sumem a la campanya per unes Garrigues lliures de violències, per un Vilosell lliure de violències contra les dones. Tot i que tenim una extensa legislació en contra de la violència masclista, cada dia veiem casos de violències contra les dones, ja sigui a nivell de parella, que alguns cops acaben amb mort, o bé agressions sexistes i violències sexuals en espais públics. Tenim la sort de viure en un entorn rural, on totes i tots ens coneixem i, per tant, hem de col·laborar en l'erradicació de la violència. Com ho podem fer? Doncs, per exemple, dient a la dona que ho pateix que no està sola, demanant ajuda als serveis públics, trucant al telèfon 900 900 120 de la Generalitat per denunciar qualsevol situació de maltractament. És anònim i gratuït. Us convidem a reflexionar sobre la violència llegint aquests cartells que hem penjat a la sala. Aquests cartells descriuen valors que ajuden a prevenir la violència, els verds, i d'altres que ajuden a propiciar la violència, els vermells. També us hem repartit uns flyers on veureu unes dades que ens ajuden a entendre per què avui dia encara hi ha tantes agressions contra les dones. Ens ajuden a identificar diferents tipus de violències. Ens expliquen com han de ser les relacions sanes de parella i ens diuen què hem de fer en cas de conèixer situacions de violències. Us proposem un repte: descobrir en l'obra de teatre que us representarem diferents formes de violència contra les dones. Veureu violència física de manera explícita, violència psicològica, violència econòmica i violència sexual, tant per la dona sotmesa als desitjos sexuals del marit com d'abusos i tocaments. Prevenir i erradicar la violència és cosa de tots i totes. No ens girem d'esquena, donem la cara. Amb aquest aplaudiment hem fet una miqueta de reflexió per totes les víctimes de violència i sobretot per mostrar el nostre compromís i la nostra implicació. Bé, bona tarda a tothom. En nom del Consell Comarcal, dels sumants en aquest projecte en contra de la violència de les dones de la nostra comarca, tal com diu, vam donar la cara. Crec que avui aquest teatre hauria de ser un teatre normal, no hauríem de fer una reflexió sobre això. Hi ha una xacra a la nostra societat que en teoria no hauria de ser i és, i amb el temps que estem és una cosa que hem d'anar erradicant. Des del Consell hi ha un suport tècnic d'unes noies, d'unes tècniques que us poden ajudar en qualsevol problema que pugueu tindre, tal com us he dit, de trucar als telèfons de Generalitat, al Consell Comarcal. Està al vostre costat. Això és des del Consell que fem sumants en aquest projecte perquè estiguem les Garrigues sense violència. Gràcies. Bé, des de l'Ajuntament, ells ja ho han dit tot, però des de l'Ajuntament ens hem adherit amb aquest projecte també contra la violència de gènere, tot i que hem de dir que per sort aquí al Vilosell de moment no n'hem patit i esperem que continuem així, però de tota manera és molt important previndre i la tasca que s'està fent. Res més, i també recordar per la igualtat que des de l'Ajuntament també ja vam dir, totalment conforme amb la igualtat a la dona. Per acabar, agrair al grup de teatre que hagin escollit el Vilosell per presentar aquesta obra que tenim part del Vilosellenc, del Rossell Orba,
i molt contents que hagin pensat en nosaltres per presentar-la aquí. I esperar que marxin ben contents com sempre marxen d'aquí, amb la gent que els aplaudim molt i sempre que hi ha teatre la sala està plena. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Avui estrenem l'obra de teatre de la Font del Xirineu a la Font del Gat. Aquesta obra va néixer aquí, al Vilosell, en un acte de presentació del llibre Història del Paral·lel, en el que es donava a conèixer, entre d'altres, la trajectòria del senyor Rossell Urbà. La passió del senyor Xavier Albertí i les seves dots de comunicació varen fer que l'endemà mateix posessin fil a l'agulla per fer el guió teatral que avui veureu. Gràcies al senyor Xavier Albertí per la seva gran tasca cultural que fa arreu del món i per ser tan proper, no va dubtar ni un moment en facilitar-nos la partitura del primer complet en català, La Font del Xirineu, i a la família Llurba, que ens va donar el seu suport per tirar endavant aquest projecte. Gràcies especialment a la Isabel, ja que em va convidar personalment a aquest acte perquè sabia que jo havia vingut a viure aquí a les Garrigues i tot i que feia molt temps que no teníem contacte. I aquí em permeteu aquest petit apunt personal. Amb la Isabel ens vam conèixer i vam estudiar juntes a la Facultat de Belles Arts de Barcelona. I qui ho havia de dir que després d'una pila d'anys, casualitats de la vida, ens retrobaríem al Vilosell en un acte de reconeixement al seu avi. La Tere Garzavall, la nostra guionista i directora, em va acompanyar i a partir d'aquell acte i d'aquell llibre, i com us he comentat anteriorment, va començar a crear aquest guió teatral que avui representarem. I també moltes gràcies a l'Ajuntament i al poble del Vilosell, perquè sou uns activistes de la cultura, perquè sempre aneu més enllà i no pareu de fer activitats, i perquè acolliu amb els braços oberts a qualsevol persona que ve al Vilosell. Sou un referent a la comarca. Gràcies, alcalde, gràcies, Maria Rosa. Per la nostra part, dir-vos que amb les actuacions que farem pels diferents pobles de la comarca contribuirem a fer un merescut homenatge i reconeixement al senyor Rossell Urbà i al poble del Vilosell. Esperem que us agradi tant com il·lusió ens fa a nosaltres poder-la representar avui aquí. Moltes gràcies.